La nostra feina és, amb tota honestedat, portar allò que ens hem compromès amb la ciutadania en el nostre programa al plenari municipal i, finalment, que cada partit respongui de les seves accions. Hi havia un acord polític perquè aquestes iniciatives ciutadanes es consultessin. Malauradament, alguns partits, en el cas del PSC, ha cedit a les pressions d'Agbar, claríssimament, que sabem que ha estat apretant moltíssim, i en el cas del PDeCAT, doncs, també entre les pressions d'Agbar i la temptació de poder desgastar el govern de Barcelona en Comú ha sigut més important que realment doncs, votar una cosa que, insisteixo, per reglament de participació estaven obligats a facilitar, perquè el reglament de participació diu que només es pot impedir una iniciativa ciutadana si no compleix amb els requisits jurídics. Ada Colau. I ahir ells no van argumentar cap requisit jurídic.